Els tios són bàsicament professionals i, per tant, personals. És a dir, fa uns mesos vaig prendre la decisió una mica de tornar al meu món professional, entre altres coses doncs, perquè bé, viure de la política doncs, està bé, però quan ets jove i tens una mica doncs, la carrera, l'especialització professional doncs, que tinc jo, doncs òbviament no és una opció laboral ni d'això, i vaig tornar doncs, a una mica al meu món, no?, amb una empresa multinacional, i creia que podria compatibilitzar la dedicació d'allà amb la dedicació de l'Ajuntament, sobretot doncs, ja no siguin l'alcalde, i no he pogut, perquè d'alguna manera doncs, m'he hagut de dedicar molt més a l'empresa, també en viatges, i creia que estan fora doncs no podia complir una mica les meves responsabilitats aquí, no només com a primer tinent d'alcalde, sinó que també són doncs, una mica responsabilitats d'alguna manera de regidor d'urbanisme, de regidor de noves tecnologies, però també d'alguna manera doncs, d'algú que ha sigut alcalde, que és el cap de llista d'Esquerra i que és una persona, doncs, un referent, el número 2 dintre el govern municipal, no? I per tant, doncs, com que això no ho havia complert, doncs, vaig parlar-ho amb la gent d'Esquerra, principalment, i d'alguna manera doncs, vam decidir doncs això, no? Que era millor, doncs, tot i tenir el compromís una mica dels 2 anys que quedaven, per exercir aquest compromís doncs, malament, amb poca dedicació o molt baixa, doncs era millor canviar, no? Aquesta possibilitat es va descartar i millor substituir per algú que pugui fer-ho més. Jo també, doncs, personalment, doncs, és la decisió que d'això, i bueno, últimament he estat una mica inquiet per aquest tema i amb això doncs, també doncs, potser la més clara i la que no has d'anar doncs, donant moltes explicacions de dient quina dedicació real tens, quan no, perquè no has pogut ser-hi, perquè no has anat al ple o perquè d'això, sinó que d'alguna manera, doncs, si no es pot, no es pot. Jo soc una mica així també. Quan hi era, doncs, hi era al màxim, i quan no hi he estat al màxim, doncs m'hi he sentit incòmode i prefereixo doncs, prendre aquesta decisió. De moment, la solució que hem pres com a Esquerra, després d'algunes reunions doncs, amb la gent de l'executiva local i la militància, la decisió que hem pres és clara, és a dir, és una substitució per tirar endavant el que queda de govern, per tirar endavant el pacte de govern i per tirar endavant doncs, les nostres propostes del programa, que consensuades doncs, amb els socis de govern doncs, creiem que encara es poden tirar endavant, no? les que queden. Per tant, la persona és en Jordi Cots, que és el president local, és una persona amb experiència en la política, potser no tant en el món local, més a nivell doncs, de Generalitat i el món doncs, de candidat al Parlament també, i a nivell d'executiva comarcal, però que té coneixement doncs, per tant, de l'administració i de la política, i que em substituirà directament el que jo portava, no? És un tema més de funcions, no? Pel que fa a la candidatura, també ho vam dir breument en el comunicat, però queda obert, és a dir, a partir del setembre Esquerra haurà de fer iniciar un procés de treball per veure qui serà el candidat, i això està obert, no? Hi ha gent que m'ha preguntat que si em pujades perquè el número 2, o que si em cots que és perquè el que és el que em substitueix, o la Susana Arànega, doncs, que està fent unes tasques a Educació, o la Teresa, que també és regidora. Jo penso que, no sé, pot ser qualsevol d'ells, o pot no ser cap, és a dir, serà un procés obert, i segurament, doncs, potser també convé alguna cara nova, hi ha gent, doncs, a l'entorn, o hi ha gent que té unes visions més globals, altres són més, doncs, gent amb una visió més sectorial, ho haurem de parlar-ho tots, i serà el que decideixi la militància d'Esquerra. Però a dia d'avui hem fet una substitució de persona per persona i càrrecs per càrrecs de cara al govern i de cara al pacte de govern, però no, no hi ha cap persona que s'hi perfili, perquè és una cosa que volem passar això, fer el canvi, i a partir del setembre és obligat que la segona meitat d'aquest any doncs, haurem de dedicar a això, no? I a principis de l'any que ve doncs, tenir clar qui serà el candidat, que repeteixo, pot ser qualsevol persona d'Esquerra o de la passada llista o dels que ara estan a l'Ajuntament o pot no ser-ne cap i apostar doncs, per alguna cara nova si s'escau. Jo marxo per seguir col·laborant amb Esquerra, el meu tema és professional i sí, ja...